Bé, fa uns quants anys, el 2003, a l'Ajuntament de Girona vam crear un registre de parelles de fet. Va ser una novetat en el seu moment i això ha comportat que al llarg dels anys un fet que era novedós en aquell moment, el mateix Codi Civil l'hagi assumit. Però l'ha assumit d'una manera particular, com tots són els codis. No s'ha desplegat aquesta llei. I avui el govern de la ciutat vol treure'l. Nosaltres tenim molt clar que els drets s'han de respectar i que en moments com aquests, fins que no hi hagi un registre a nivell català o a nivell estatal de les parelles de fet, el registre de Girona és una garantia per a totes aquestes parelles perquè puguin tenir la seguretat que tenen les parelles que tenen altres instruments, com pot ser el matrimoni, per poder concretar la seva relació davant de la societat. Amb això estem i per tant hem demanat que es rectifiqui. El mateix defensor del ciutadà deixa molt clar que si no es produeixen aquest tipus de canvis, un tipus de registre general, el registre actual és el més indicat. Per això espero que rectifiqui. El millor seria que el govern no presentés aquesta proposta al ple, però si presenta, donarem tota l'argumentació perquè els ciutadans i ciutadanes de Girona no perdin drets reconeguts.